Associacions de famílies, fundacions i fins i tot direccions de centres concertats recullen signatures dels pares i mares aquests dies i estan presentant al·legacions al nou decret per regular l'oferta educativa i el procediment d'admissió d'alumnat que prepara la Generalitat. El text informatiu que han rebut les famílies diu que el decret està redactat en uns termes molt restrictius per a l'escola concertada. Alerten que el departament vol decidir de forma unilateral les línies que aquests centres oferiran abans de la preinscripció, limitant la capacitat per triar escola per part de les famílies. Fins ara, aquests centres planificaven el nombre de places i demanaven el concert en funció d'això. Segons el decret, l'administració pot reduir el nombre de línies una escola concertada d'acord amb les necessitats o la realitat de l'entorn, però l'ens que el decret responsabilitza per prendre aquesta decisió no inclou a ningú de l'escola concertada. L'escola Pia no és un cas aïllat a Terrassa. Gairebé tots els centres concertats de la ciutat i de tot Catalunya han fet o estan fent el mateix. El decret pretén garantir la distribució equitativa de l'alumnat entre la pública i la concertada i entronca amb el pacte contra la segregació escolar impulsat pel síndic de Greuges. El conseller d'Educació, Josep Bargalló, ha fet declaracions avisant que el nou decret tirarà endavant tot i les crítiques, perquè recull gairebé literal l'esperit d'aquell pacte que van signar fa més d'un any el departament, els municipis de més de 10.000 habitants i també les patronals de la concertada. Per la seva part, la presidenta de la Federació de Mares i Pares d'Alumnes de Catalunya, Belén Tascón, afirma que estan analitzant encara el decret per presentar o no al·legacions. Tascón diu que el decret només parla de tancar grups per qüestions demogràfiques a l'escola pública, que no ho diu explícitament de la concertada. La FAPAC no va signar el pacte contra la segregació perquè creia que reforçava l'escola concertada. Aquest decret, segons Tascón, tampoc posa en perill els seus privilegis.